Mai no sabrem com s'ho va fer, però a principis del segle XX, un drapaire va aconseguir que es construís un dels edificis més grans de la ciutat. Aquesta història va passar aquí. Som a la Gran Via de les Corts Catalanes, davant d'un dels primers grans blocs de pisos que van existir a Barcelona, que tot i que el seu nom original, oficial, diguéssim, era la Concepció, es coneixia popularment com Cal Drapaire i encara es coneix així. No deixa de ser una paradoxa que un edifici tan suntuós, sobretot per l'època i d'aquestes dimensions, tingui un nom aparentment tan humil com Cal Drapaire. El que hem de fer per entendre aquesta paradoxa seria remuntar-nos a entendre la història de la persona que va fer construir aquest gran bloc de pisos. Ell es deia Pau Forn i era una persona nascuda a Sant Pere de Riudebitlles, d'origen humil, una família de boters, que va venir aquí a Barcelona a intentar guanyar-se la vida. Tampoc amb la gran idea de fer un gran negoci, sinó que es va dedicar a fer de drapaire. Els drapaires eren gent que tendien a reinventar-se molt, perquè eren gent que no només comerciaven amb draps, sinó que utilitzaven moltes coses, diguéssim, del que ara seria el reciclatge. Igual que la gent ara recull ferralles, doncs en aquell moment qualsevol cosa reutilitzable es dedicaven a això. Feien allò que se li deia el desembarassament d'edificis, per exemple, buidar edificis, etc. I clar, aquí hi ha alguna cosa estranya que fa que aquesta persona humil que es dedicava a això, que s'havia dedicat a temes de cartrons, a papereria, de sobte tingui els diners per construir tot això. De fet, no se sap ben bé com Pau Forn va arribar a tenir aquesta fortuna, tot i que havia tingut negocis, però a partir d'aquí arrenca tot un munt d'explicacions segons la cultura popular d'aquests barris d'Hostafrancs, Sants, La Bordeta, Font de la Gualla. I hi ha diverses explicacions. Una diu, per exemple, que se la va trobar en un matalàs, l'altra que fins i tot era un morter d'or que en el seu moment havien cobert d'un altre material o pintat per dissimular. La qüestió és que ell va arribar a tenir uns diners molt grans que els va acabar invertint en fer aquest gran bloc de pisos, que va ser un dels primers de Barcelona que invertia a l'escala social, diguéssim, del prestigi de les plantes de l'edifici. Normalment s'estava acostumat a que el servei ocupava les plantes altes i, en canvi, el principal es deia principal perquè era el lloc on vivia la gent, diguéssim, més adinerada o amb més poder econòmic o prestigi. Pau Forn, en canvi, ell vivia a l'àtic, que era un dúplex àtic, que ara és normalment els pisos més preuats, però en el seu moment el fet d'introduir ascensors va ser una de les coses que va fer capgirar aquesta dinàmica de jerarquia social en els edificis de Barcelona. La qüestió és que aquest edifici es fa poc abans de la segona exposició universal de Barcelona i ja tenia uns criteris d'arquitectura bastant moderns, també suposo que inspirat en com era l'arquitectura americana i coses així, i això fa que l'edifici d'entrada fos molt diferent a l'arquitectura tradicional que hi havia aquí. Les fotografies antigues directament eren grans descampats, camps de conreu i enmig aquest edifici mastodòntic que cantava moltíssim. Ara fins i tot la gent es sorprèn, dins del que seria l'estètica de la Gran Via, pot passar una mica desapercebut, però en aquell moment va ser una cosa totalment trencadora. La qüestió és que ell, tot i ser el gran propietari, a l'ascensor hauria de coincidir amb gent que eren obrers del vapor vell o gent que eren simplement gent humil del barri. Aquesta, diguéssim, tarannà de barrejar-se amb la classe obrera no el va salvar, diguéssim, de les violències revolucionàries de la Guerra Civil i, de fet, va acabar mort per un escamot de la FAI. Tot i que popularment es coneix encara aquest edifici com Cal Drapaire, el nom original era la Concepció i, de fet, hi ha una imatge de la Concepció, diguéssim, de la Verge Maria, allà dalt, a la zona central de l'edifici. I aquesta imatge va ser malmesa pels revolucionaris també durant la Guerra Civil. Parlant amb gent del barri de tota la vida, m'havien dit tu que t'agraden les històries d'aquestes, curiós de Barcelona i així, segur que coneixes la història de Cal Drapaire, i a mi no em sonava, i vaig estar buscant edificis, imaginava una caseta petita, i fins que un company de feina em va dir no, és que jo visc a Cal Drapaire, i jo vaig dir, això és Cal Drapaire, i a partir d'aleshores vaig descobrir que aquest edifici tan gran era Cal Drapaire.